i benvinguts, gràcies per ser aquí. El que estem a punt de veure és la pràctica actoral 1 de primer d'interpretació de l'itinerari de text. L'assignatura pràctica actoral 1 és una assignatura que té com a objectiu la creació d'una peça en la qual les alumnes i els alumnes puguin versar tots els coneixements adquirits al llarg del curs, i és per això que han estat acompanyats per un equip docent format per una professora de veu, l'Anna Estrada, una professora de dicció, la Gemma San Germán, una professora de moviment, l'Helena Dueso, una professora d'interpretació, Alicia Puertas, i un pianista instrumentista, l'Òscar Sant. I també hem comptat la col·laboració, com va sent habitual els últims anys, amb dues alumnes del Conservatori Superior de Dansa, la Carlota Malo i la Xènia Vergés, de l'especialitat Pedagogia de la Dansa i en concret de l'assignatura Didàctica Específica de la Dansa Contemporània. El nostre material de treball de partida ha estat el text Assedegats, de Wahdim Ouad i Benoît Vermeulen, amb traducció del Ramon Vila, que va ser professor d'aquesta casa durant molts anys, i nosaltres hem titulat la peça Nord, 49 graus, 0 minuts, 24 segons, Oest, 67 graus, 46 minuts, 2 segons, o Exercici sobre la bellesa, número 12. Que ho gaudiu.
La Norbeix no surt de la seva habitació. Tancada des de fa 3 dies amb triple volta. No parla, no menja. Ja no sabem què fer. Això que ho hem provat tot. Primer vam trucar a la porta. Norbeix, Norbeix. Però res. Al començament vam pensar que era una pena d'amor, una pena profunda i terrible de la qual no se'n vol parlar. De la qual no se'n vol parlar, sobretot els pares. Això ho entenem. Però bé calia que sortís. Llavors ens vam enfadar, la vam amenaçar, la vam esbroncar. Després vam plorar. Cada cop estàvem més i més preocupats. Després vam començar a parlar-hi suaument. I res. Li vam preguntar, Norbeix, no vols menjar res? No vols treure res? Mai cap resposta. Estàs enfadada amb nosaltres? Parlem-ne, discutim-ho. Però res. Silenci, silenci. Era insuportable. Arribava el vespre i silenci, silenci. Norbeix. Norbeix. Em dic Polemir Beauregard Nubó. Per fer-ho curt, Bunt. I sóc antropòleg forense. Fa una mica més d'1 any vaig rebre una trucada per anar a la riba del Saint Laurent. Un submarinista acabava de trobar al fons del riu 2 cossos, abraçats des de feia tant de temps, Que els cadàvers s'havien fos l'un amb l'altre. Van transportar aquests estranys enamorats al dipòsit de cadàvers i els van fer les primeres anàlisis. Molt probablement, per la morfologia general dels cossos, es tractava D'un home i d'una dona morts, ofegats al riu, fa com a mínim 15 anys, si no més. Vaig començar per separar els 2 cossos L'un de l'altre. Vaig poder determinar la seva edat en el moment de la mort. 17 anys. De raça blanca, morts fa 15 anys. Segur que a l'hivern. Perquè els seus pulmons contenien partícules de glaç. Cap signe de violència externa. Ni bales, Ni punyalades, ni sobredosi. ni senyals de xeringues a la pell. Res. La cara absolutament irreconeixible. primer ens vam centrar en la identitat del noi. perquè la seva cara semblava més identificable que la de la noia. La policia va fer una fitxa de tots els adolescents desapareguts fa 15 anys, a l'edat de 17 anys. Per desgràcia meva, van tenir sort. Hi va haver un sol nom. Sylvain Murdoch. Desaparegut el dimecres 6 de febrer de 1991. Dia de Sant Gastó. No sé què passa. Ni des de quan, ni per què. Ni per quina raó. Però tot el rato penso en coses rares. No parlables. No explicables. Ni tan sols imaginables.
que sento. El món està mal fotut! I mai ens parlen del món tal com és. Sempre que trobo un col·lega de mon pare o de ma mare em pregunta. Com va el col·le? Collons! No només hi ha l'insti. Algú podria tenir l'amabilitat d'explicar-me Les raons profundes, empenya. Els col·legues de mons pares està tan preocupats per l'escola. Tinc com la profunda seguretat que com que no saben què dir-li a un xaval... Com que es pensen que seria bo començar a xerrar-hi... No troben res millor que agafar-se el tema. Oh, que original! I el puto col·le Per part. Què? Com va l'escola? Collons! Jo li foto amb la seva neumòsica amb la puta clínica. Per què? lo que sé. No! No callaré! Tinc dret a parlar! Tinc dret a parlar. Tinc dret a parlar. Tinc dret a parlar! A expressar-me! A dir coses! A articular-les i a dir-les! I tinc dret! Em dic Sylvain Murdoch! I tinc dret a parlar! Què fot el bus? La penya s'apilona a la parada. Estem aquí com capullos. No sé per què cada matí m'he de llevar per agafar el bus. Total, per a pujar-hi, anar a l'Insti, tornar de l'Insti, subar, despertar-me per tornar aquí i torna a desperar. Vull dir... Oh, com si no hagués passat res. Com si només fessis que donar voltes. Quantes vegades al dia repetim lo mateix? Menjo, Tinc gana. Torno a menjar. torno a tenir gana, Torno a tornar a menjar. Torno a tornar a tenir gana. Torno a tornar a menjar. Torno a tornar a tenir gana. Torno a tornar a menjar. Torno a tornar a tenir gana. Que som tot! Sempre hi haurà un tornada més que farà que sempre estigui acabat. Tenia un cadàver davant meu, el qual el meu ofici d'antropòleg forense m'havia permès associar-hi un nom. I aquest nom, Murdoch, havia fet ressorgir de seguida un altre cadàver. El meu. El de l'adolescent que jo havia estat. Un retrobament estrany que em va fer tornar no només a mi mateix, sinó que em va fer tornar al moment precís de la meva adolescència en què jo realment vaig creure que podia ser un escriptor. Tot plegat a causa d'uns deures que vaig haver de fer en lloc del meu germà gran, el Jean René, que s'escapava de casa cada 2 per 3. Per això jo estava obligat a fer els deures en lloc seu, perquè la meva mare, sempre ella, no volia que perdés el curs. Va ser una setmana abans de la desaparició d'en Murdoch. El dimecres 28 de gener de 1991, dia de Santa Martina, vaig trucar en Murdoch a casa seva.
S'ha escapat! Hi ha deures per fer? No són deures, hòstia, és una currada de merda que flipes. Escolta. Per mitjà d'un aparell d'enregistrament audiovisual, això és perquè es pensen que ens ho fan més interessant, ja saps. Que es pensen que per aquesta tecnologia farem més els deures. Es pensen que la tecnologia és jove, per això en foten per tot arreu. Total. Per mitjà d'un aparell audiovisual, pregunteu a la gent del vostre barri, perquè es pensen que la gent del nostre barri són tot gent fina que només esperen precisament que uns adolescents els facin preguntes per una recerca. Hòstia! Pregunteu a la gent del vostre barri per conèixer la seva percepció de la bellesa i traieu-ne conclusions en forma de teatre. Sí. La seva percepció de la bellesa. Sí. En forma de teatre. La bellesa. Com vols conèixer el que no coneixes? Sigui com sigui, el teu germà gran m'ha dit que confia en tu. M'ha dit, passo de menjar-me el tarro. No faig conya, hòstia. Em fugo una setmana si fa falta. Deixaré que algun s'ho peti. A més, escriu bé i serà l'hòstia. Ha dit això? Ha dit Que eres el més crac de tots els escriptors que ha llegit. No ha llegit gaire. És igual. Si ho ha dit, és que ho pensa. Vaig penjar. Si ho ha dit, és que ho pensa. Era increïble. El meu germà confiava en mi. Em trobava bo. Era increïble. Sempre havia venerat el meu germà gran i tota la meva desgràcia venia del fet que jo estava convençut que el sabia. I vet aquí que aquell dia vaig saber que al meu germà li agradava el que jo escrivia. Aquell dia vaig penjar pensant com ho faria per estar a l'altura d'aquesta confiança que el meu germà gran tenia en mi i de la seva admiració secreta. Que ho confesso. Aquell matí m'havia donat ales. Escriuria una obra de teatre que impressionaria tothom i posaria tot el meu talent. El meu germà estaria orgullós de mi. Havia de començar per interrogar la gent del barri. Però ningú em podia dir què trobava ell. Em vaig decidir girar la pregunta i preguntar a la gent què trobaven lleig. Pensava que seria més simple. És veritat. Era més simple. Només em quedava inventar-m'ho tot. Partir de mi. Del meu cap. Del meu cor. De la meva ànima. O del que sigui que hi hagués dintre meu. Del meu fantàstic univers poètic. Per què? Per què? Per què m'horroritza la velocitat a la que avança tot? M'entristeix la certesa que mai més tornaré a ser un nen. Només viuré una vida. I serà aquesta. I si els aliens vinguessin a conquerir-nos? Per què estic enfadat amb el món? No entenc què em passa ni a mi ni al meu voltant. Estic enfadat amb el món perquè no sé què passa. Per què els insectes m'entren a la boca? Per què hi ha dies ennuvolats i perpetus? Per què hi ha llamps que t'atravessen el pit? Per què hi ha cops que fan tant de mal? Per què un pare pega el seu fill? Per què encara que no vulguis mirar, mires? Per què la gent mor per l'estupidesa dels altres? Per què encara hi ha guerres? Per què a la gent no li importa que el nostre món s'estigui morint? Per què ningú fa res? Per què a la gent li suda tot? No senten res? Això sí que és horror. Me fan pena. Com hem arribat fins aquí? Per què davant de tot este horror, el que més odia d'este món és a mi mateixa? Ploro amb ganes, desesperadament.
Les meves llàgrimes es confonen dins l'aigua. He tornat al riu salat i han mort tots els peixos. He causat un desastre natural. Ploro molt, crido, m'esquinço per dins. Aquí és l'únic lloc on puc fer-ho. Ningú m'escolta. Sense horror no hi ha bellesa. Però, hòstia, tant de bo. Em vaig passar la setmana escrivint. Havia escollit parlar de la bellesa d'una manera molt intuïtiva. Una mica com en un somni. Una noia es tanca a la seva habitació i es nega a sortir. Tenia la impressió que això definia exactament el que jo sentia al món. Mirava la gent del meu barri i trobava tothom trist i espantat. Vaig tenir la impressió que hi havia tanta lletjor al nostre voltant que et feia venir ganes de desaparèixer. Aquesta visió va fer néixer el meu personatge, una noia, que vaig anomenar Norvège. Vaig escriure tota mena de coses sobre ella, però no arribava al fons, no arribava a trobar el seu dolor, el seu punt feble. És com si la Norvège, el meu personatge, estigués amagat ben endins meu, tal com s'amagava darrere la porta, i que necessités ajuda per sortir. La sortida de la Norvège seria el meu treball sobre la bellesa. El meu treball seria aquest moment precís en què ella sortiria de l'habitació i revelaria al món sencer la seva veritat implacable. Veient la tragèdia de la Norvège, es veurien els mals d'un món sense bellesa. Però havia arribat el dia de la presentació i no aconseguia escriure. Estava bloquejat. No trobava què li havia passat al meu personatge i com més buscava, menys trobava. I com menys trobava, més pànic sentia. Totes les meves idees sobre la metàfora em semblaven banals, avorrides. I poc interessants. Poc reals. Era com si la idea s'amagués dintre meu. Ben al fons. I que no l'arribés a descobrir. Fins que vaig trobar en Murdoch. Ja sé que el suïcidi no és una solució, però quina és la solució, doncs? Vale, trobes que m'estic passant, no? Però jo em passo sempre, només que avui he decidit aixecar el peu del puto freno i dir-ho tot. Jo què sé? Si he estat en buscar aquell X sobre la bellesa pel coll de treball. Però aquesta nit, somiant, he arribat a la conclusió que ja era hora de buidar-me. Saps? Des de dins, com els japos. Sí. Et claves una espasa al ventre, 2 talls, i tot el que tens a la tripa et surt fet una bola i cau davant teu. Però, bueno, com que no conec ben bé la tècnica, he decidit procedir a la inversa, buidar-me per via oral. Així, tinc una oportunitat per trobar una solució mentrestant. Una solució per donar una mica de sentit a tot això. Sí, el sentit, joder! No t'has demanat si tot això té un sentit o no? Si avui no hi ha un senyal, un algú, el que sigui, que vingui a dir-me que hi ha una solució, hòstia, em tornaré un japo, ja veuràs! Perquè tu et penses que seràs tota la vida un adolescent i que et passaràs la vida fent els treballs del teu germà gran, que no pararà de fugar-se, doncs no! Doncs no! Quan m'he aixecat aquest dematí he entès que les coses, que totes les coses que tenien un sentit per mi estaven mortes. No sé si ho pots entendre, això, Bun, però és molt friqui veure d'un dia per l'altre el mecanisme d'un món que durant molt de temps era màgic. És que ja no sé què passa, ja no ho sé. De què serveix conèixer? De què serveix saber? Ok, sí, vale, és guai saber que la capital del Kazakhstan és Astana. Ulaanbaatar, la capital de Mongòlia. Ouagadougou, la capital de Burkina Faso. I que quan plou a Montreal fa bo a Borneo, segur, Segur, això això sí! sí. Però de què serveix si no puc calmar la meva ràbia? Saber! Què puc fer per sentir
sentir que estic viu i no sóc una màquina! Com pot ser que aquest dematí, mirant la meva motxilla, hagi tingut la sensació que la motxilla tenia més esperances que jo? Com pot ser que com més gran em faig, més tinc la sensació d'estar viu? Bun. Què vol dir estar viu? No ho sé. M'havia injectat una dosi de revolta i de ràbia tan gran que em va envair una set d'amor, de sentir, de raó de ser, de tendresa. Una set tan gran! Una set que em feia comprendre que aquest magnífic món lligat a la infantesa que portava dins meu estava a punt de morir a força de rigidesa. La gent del meu barri, a qui havia de fer l'enquesta, eren tots iguals que jo. Tots estimem la vida i la bellesa és a l'abast de tots. Però si aquesta bellesa no s'alimenta, es transforma en una cosa horrible. I aquesta cosa horrible em rosega per dins. Vaig entendre que contra més intentem buscar la bellesa que hi ha en nosaltres es torna més lletja. I això ho vaig sentir com un cop de puny a la cara. Pensant en la Norvège, se'm va aparèixer tota una metàfora. Vaig seure, recolzat a la taquilla, i em vaig passar tot el matí escrivint, sense anar a classe. La Norvège era allà. Per fi. El text em va sortir d'una tirada. Encara avui sé que sense aquell instant en què en Murdoch em va contaminar amb la seva insaciable set d'infinit, no hauria pogut escriure com ho vaig fer. La Norvège no se m'hauria costat mai. No sé d'on va venir. Una nit em vaig a dormir i al matí era allà. Quin horror, quin horror, quin horror. Hi ha un monstre, hi ha un monstre, un monstre. Un monstre, hi ha un monstre. Un monstre, hi ha un monstre. Hi ha un monstre al meu ventre. Va fer que la meva pell es tornés transparent. La meva pell com una fina capa transparent. Al mirar-me vaig veure el meu interior amb els òrgans i la sang. I vaig veure tot allò que es movia. Circulava, bategava. Existia. Aquesta màquina que sóc jo. I entremig de tot allò vaig veure arraulit com un fetus entre els meus òrgans un pop esgarrifós. I em vaig quedar sense veu per cridar, per xisclar, per res, de res. Quin horror, quin horror, quin horror, quin horror, quin horror. Entaforat horriblement al fons del meu ventre.
del meu sexe el vaig veure. Un pop que obria un ull i em mirava. Com en un somni vaig voler cridar mama, mama, mama. Volia cridar, però era com si ja no tingués mare, ni pare, ni res. Com si de cop comprengués que sola que estava amb la meva vida. Després em vaig aixecar. I lentament, com si la lentitud pogués esborrar l'horror, vaig obrir els ulls i em vaig mirar al mirall. Encara era allà! Quin horror! No vaig cridar i vaig esclatar en sanglons i vaig prendre consciència de la meva joventut i vaig sentir... Crec el que deu sentir un soldat de 20 anys en el moment que l'obús esclata al seu costat i comprèn que morirà amb tant de temps que tenia per davant. Vaig sentir el malbaratament. Durant 4 dies em vaig quedar tancada perquè ja no trobava cap raó per sortir ni per viure. Els meus pares van intentar tirar la porta a terra i a cada cop sortia de mi un crit de mort per aturar-los. Llavors vaig començar a pensar. Em vaig dir que en el fons només era una cosa totalment normal, que era la lletjor reunida dintre meu. Tothom, un dia o altre, es despertarà amb la lletjor dintre seu. La lletjor amb una forma diferent. Un pop, una rata, una serp dintre el seu ventre transparent. I després un s'hi acostuma. I ens posem a viure amb aquesta monstruositat dintre nostra. Em vaig dir que tots els adults amb qui em creuava probablement portaven aquest horror en el buit de la seva transparència i que s'hi acostumaven. Quan vaig estar segura d'aquesta idea, em vaig calmar i vaig poder decidir per mi mateixa. No vull. No vull. No viuré amb aquesta monstruositat dintre meu tota la vida. No ho acceptaré. No m'hi conformaré. És la nena que hi ha en mi que ha tingut por i ha estat a punt de desmaiar-se. És normal. La infantesa té por de la foscor des de la nit dels temps. Però precisament ja no sóc una nena i puc decidir per mi mateixa. I el que és jo no vull viure en la lletjor. Un cop presa la decisió, em vaig sentir preparada per sortir. Molta gent accepta viure en la lletjor. Alguns s'hi neguen. Jo també. M'hi nego. Quan la infantesa toca la nit dels temps,
es queda per sempre en la foscor. I jo vull peresa. Molt temps, molt temps, molt temps, molt temps, molt temps. Estava assegut al meu laboratori, al fons del dipòsit de cadàvers, amb el cos d'en Murdoch i el de la desconeguda que van trobar entre els seus braços. Qui podia ser? Em va venir una idea insensata. Norveix? Norveix! En Murdoch tenia entre els seus braços el personatge fictici que jo havia inventat. Estava aferrat a ella, tal com un s'aferra als somnis que ens salven la vida. Pensava que ja no et recordaries de mi. He fet de tot per oblidar-te. Em va tenir abraçada ben fort, fins que vam arribar al riu. Estava assedegat. Em parlava sense parar. Deia... Norveix! Norveix, Norveix, Norveix! Vine! Anirem a veure com el riu s'ajunta amb el mar! Fins on el riu i el mar es fonen! Es va posar els petits de gel, va començar a patinar i repetia contínuament. Respira! Respira, Norveix! I el glaç es va trencar, esqueixant alhora la trama de la seva vida. Ens vam aferrar l'un a l'altre, per sempre més, amb el cor de l'un al cor de l'altre. Personatge real, personatge de ficció. No m'ho hauria imaginat! Et vas equivocar! En Murdoch va morir! En Murdoch va morir perquè no hi havia res en què pogués creure. Què puc fer ara? Ho pots fer tot! Explica-ho! Explica la set d'en Murdoch. Explica la set de la Norveix. Explica la set d'en Boone. No en sé. Sí que en saps, però no t'hi atreveixes. Tot això s'ha acabat. No! És massa tard. Si penses que és massa tard, llavors és veritat que la bellesa se'n lletgeix a força de lletjor. T'has tornat lleig. Se'n va anar. Em vaig quedar molta estona en silenci. Em fa por. Em fa por la bellesa. Ara mateix no hi sé connectar. Vull intentar escriure alguna cosa bella i no em surt. No me'n recordo. No me'n recordo d'allò que era bell. O potser sí. Per mi la bellesa apareix quan menys expectatives tens que alguna cosa sigui bella. Són flors. Cuinar galetes. L'olor de la colònia de la iaia. Mirar el mar i no tenir pressa. Tenir gana per seguir menjant. Tindre ganes de cansar-me per gaudir descansant. Sovint la bellesa és exactament això. No fer res i fer-ho tot. La bellesa és allí, just de cercar-la. Tenir un orgasme. Això sí que és bellesa pura. Quan sembla que tot pari per un segon.
Sentir-te molt present, sentir que estàs aquí i que no estaries enlloc més. Fer-se gran és vell. Adonar-te que no tot és vell, és vell. Recordar qui eres és trist, però és vell. És vell saber que tot viu dins teu. Tenir nostàlgia. Enyorar-te tu mateix. Enyorar-se. Desitjar que t'estimin, desitjar estimar, desitjar que algú t'escolti. Pensar en tu per un moment. Ser conscients que aquesta és la nostra vida. Aquesta és la meva vida i l'únic que em queda és fer les paus amb ella. Fer les paus amb mi mateixa. Aprendre a conviure amb mi, amb tot el que he sigut, tot el que sóc i tot el que seré. És l'únic que em quedarà sempre. Confio en nosaltres i en que encara tenim alguna cosa a dir. Nosaltres, els que encara no ho hem donat tot per perdut. Mentre algú ens vulgui escoltar, jo ja estic contenta, perquè vol dir que seguim aquí. Vaig recuperar l'expedient d'en Murdoch. Vaig arreglar el seu cos com cal. Amb molt de compte. El vaig vestir amb roba d'aleshores que els seus pares havien guardat. Vaig netejar el laboratori i ho vaig endreçar tot. I vaig anotar: Cas tancat. I van poder tornar el cos d'en Murdoch als seus pares. Va ser enterrat modestament en un cementiri no gaire lluny del passeig de circunvalació. No gaire lluny, és veritat. Em vau enterrar just al costat d'una parada del 121. Quina merda. Seré tota l'eternitat veient passar el bus. Oh, sàdics, sou uns sàdics, hòstia. Estic segur que el vaig sentir rondinar. Sovint hi vaig a la seva tomba i porto flors. La Norvègia i jo sovint ens hi trobem. I li parlo de les històries que tinc ganes d'escriure. A la tomba hi vaig fer plantar un arbre. Un roure de 17 anys. La primavera passada, a les branques que havien crescut, hi havia tantes fulles que semblaven milers i milers de paraules suspeses, esperant la tardor per caure'ns al damunt. Vaig somriure. En Murdoch no havia acabat de parlar. Segur.